Hola, Clara. Hola. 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 Que tens un moment per fer un cafè? Sí, i tant. Jo també volia parlar amb tu. Què hi fots, aquí? No havies marxat? El Iago torna a treballar aquí. Mira, saps que ja ens veurem després, doncs. Ei, Max! No li havies explicat? Pensava fer-ho ara. Max, torno a ser jo. Quan sentis el missatge, truca'm, sisplau. Si et ve de gust, podem anar junts. Ja d'anar. Aquesta corre tant. Beni! Ei, hola, què passa? Com va? Kuki, quiet! He dit que quiet. Mira'm, mira'm. Mira, t'has de portar bé, eh? Quiet. I no vull que m'ho seguis. Molt bé, sí, fas molt bé. Escolta, saps on és el Max? No. De fet, em pensava que érem tu. Aquest matí m'ha dit que volia parlar amb tu per explicar-t'ho tot ben explicat. El pobre està fet una coca. Ah, veig que no m'explico. No. És que el Max i l'Enric han tallat. Va. Ui, Kuki, espera un moment! Iago. I el meu cafè? Ai, perdona, se m'ha oblidat. És igual, no passa res. Escolta, que surto una estona. Ara? Sí, m'ha sortit un imprevist. I quan tornaràs? No ho sé. És que d'aquí mitja hora han de venir a cobrar les comandes de les revistes d'aquest mes. Ho pots fer tu, no? Ja saps on guardo els diners. Sí, sí, esclar. Adéu. Adéu. El dijous el Valentí i jo anem a una festa d'aniversari. Per què no t'hi apuntes? No, passo. T'anirà bé sortir i conèixer gent nova. Li he parlat de tu a un ex del meu germà i segur que us aveniu. Mira, Edu, t'ho agraeixo de debò, però és que no em ve de gust. M'és igual si en tens ganes o no. Trucaré cada dia i t'arrossegaré al cine i on calgui. Max, no penso deixar que et podregis a casa, eh? Hola. Hola. T'importa deixar-nos sols una estona? Et truco després a veure com estàs, eh? Molt bé. Fins ara, Edu. Adéu. Adéu. El Beni m'ho ha explicat. És definitiu. Sí. Em sap greu. Ja, tampoc és que hi puguis fer res, no? Max. Perdona. Si vols parlar-ne, m'ho pots explicar. És una mica llarg. És pel Iago? No. L'Enric va saber que us havíeu embolicat. Que no és pel Iago. Ell no hi té res a veure. No sé, com que abans has marxat d'aquella manera... Ja, perquè és que no el vull ni veure, Clara. No ho entenc. Tu mateix em vas advertir que no me'n refies. I ara va i veig que el tornes a tenir allà treballant. Em vaig equivocar. Que això s'ha reformat. Ah, sí? Què t'ho fa pensar? No sé, sento que puc confiar-hi. Ahir mateix, per exemple, li va tornar al Narcís una càmera caríssima que havia perdut. Mira, clar, tu sabràs. Només espero que no te n'hagis de penedir. Confia en mi. No, si en tu confio. En qui no confio és en ell. En vols un altre? Si convides tu. Paco, sí. Dues cerveses. Ara mateix.